Bona vesprada a totes i a tots. En primer lloc, en nom del Rogle, vull donar les gràcies als que heu vingut i sobretot als que heu participat en el primer concurs de fotos sobre racons de Novelda, no sols de la ciutat, sinó també de l'Horta i del camp al voltant de la ciutat. Vull recordar que el Rogle és una organització cultural, ja fa més de 25 anys que existim i que des del començament s'ha dedicat a implementar la cultura en valencià de la ciutat de Novelda. Nosaltres portem escriptors, portem cantants, portem gent que parla de cultura en valencià, cultura no sols sobre el País Valencià, sinó també sobre altres territoris que parlen la nostra llengua. Però esta vegada és la primera volta que hem fet un concurs fotogràfic i la idea és que cada any se faça aquest mateix concurs i en primer lloc vull dir que la qualitat de les fotos i la seva familiaritat dels racons de Novelda ens han sorprès al jurat, que són els membres del Rogle. I per altra banda, el tercer premi i el segon premi han sigut votats en les xarxes socials per la gent que ha vist les fotos. En tot cas, enhorabona a totes, a tots els que heu guanyat. Els premis, òbviament, no són per a tirar coets, però sí que és un començament per a anys vinents. I la idea seria en un futur proper a replegar totes les fotos que s'han presentat al concurs i fer una futura exposició. Vull també nomenar a l'Ajuntament de Novelda perquè mitjançant la seva regidoria de cultura ha considerat participar també en el lliurament de premis i també en el finançament d'aquests premis. Hi ha llibres sobre el modernisme, Vi Novelder, hi ha llibres que el Rogle té, discs de música valenciana que tenim nosaltres i tot per suposat al voltant de la cultura valenciana i de la cultura de Novelda. Gràcies. Per a finalitzar, volia agrair a tots la participació, donar l'enhorabona a tots els participants i sobretot als guanyadors del concurs i volia agrair i posar en relleu pues, el treball tan important que fan per la cultura valenciana i per la cultura en general l'associació El Rogle. Este concurs en especial és molt nostre, és molt Novelder perquè el plantejament era preciós, era destacar, descobrir, no?, amb la mirada fotogràfica els racons de Novelda que són una part essencial de la nostra identitat com a poble. Per aquesta iniciativa, per convidar a l'Ajuntament a participar en un projecte tan bonic, segurament volem fer, estàvem comentant, una exposició amb les fotografies que han participat perquè n'hi ha moltes que són destacables i estaria molt bé que tots pogueren disfrutar-les en una exposició. I bé, pues, agrair, com deia, la iniciativa i la convidar a l'Ajuntament a participar i el treball constant que fan per la cultura en València i per la cultura en Novelda.